programació aquest any és molt plural. Volem que hi hagi una mica de variació amb estils musicals i aquest any comencem el 6 de juliol. Comencem bastant potents amb tot un gran espectacle que podrem veure que es diu El Rei León. Coneixem ja la pel·lícula i coneixem també l'espectacle que se fa a Madrid. Ens arriba aquí aquest tribut al Rei León. Ho farem a la Torre dels Til·lers, serà el primer espectacle que tindrem i es farà el 6 de juliol. Després, si voleu, entrem en més detall amb altres coses. El Rei León és el primer que tindrem, per tant, a la Torre dels Til·lers, a les 10 de la nit del dia 6 de juliol. Seguirem la setmana següent, el dia 13 de juliol, amb les components de Seis Sisters, que és un espectacular trio de veus negres que, evidentment, el soul i el rhythm and blues en seran presents i protagonistes en aquest concert, que serà l'únic concert gratuït que hi haurà en el festival. Ho farem a la Plaça Nova. Després, la setmana següent, el dissabte, dia 20 de juliol, tindrem la G Orquestra i de la direcció d'en Marc Timón. La G Orquestra també la coneixem, és una orquestra gironina i ens deleitarà amb música de cinema. L'espai al qual el farem serà el restaurant La Corenya, el dia 20 de juliol. Després passem ja al 3 d'agost, perquè entremig hi ha la festa de Sant Jaume, que és la festa major del poble. El 3 d'agost, al Mas de la Vedruna, tindrem Bet, que presentarà el seu treball Família. La Bet ens presenta un disc ple de cançons personals, que són també emotives i madures i que suposen un pas ferm en la seva carrera, que molts ja coneixem. La festa familiar, aquest concert solidari, dos concerts, solidaris, amb el patrocini de la Fundació Albert Bosch, la festa familiar, el dissabte 10 d'agost, ho farem, en aquest cas, a la parada del Jonquer, que és un espai molt ample per encabir aquests dos concerts i per també fer-hi activitats durant tot el dia. És a dir, castells inflables, tir amb barc, tirolina, tallers, tot per passar unes estones o tot un dia en aquest espai. Tindrem el Pot Petit i els Enric i Barxics, és a dir, els de Penguins. Un serà a les 12, el Pot Petit, i a les 6 de la tarda tindrem els de Penguins. Anirem a la setmana següent, el 17 d'agost, aquí mateix, on estem ara, a l'Hotel Can Grai, ens arribarà en Quimi Portet. Quimi Portet és un gènere per si mateix, va ser un dels protagonistes de Última de la Fila i ara en solitari té els seus adeptes amb la seva música i és tot un referent de la música feta aquí a casa nostra. Ho farem aquí el dia 17, a les 10 de la nit. La setmana següent, el dia 24, tindrem i presentarem el tercer disc de la Judy Nederman, que es diu Nua. Serà un disc on ella es despulla, evidentment, i ho farà en format duet. Ho farem aquí mateix, la Judy Nederman, i tancarem aquest Plan Estiueja amb un projecte que sorgeix d'un gran saxofonista, com és en Dani Nelo i los saxofonistas salvajes. Bé, ell és un creador d'un llenguatge musical a través del saxo que s'ha de veure i, evidentment, ens farà ballar a tots, perquè és música amb molta trampera, per entendre'ns, no? I aquest és bàsicament la programació que tindrem.